Hola de nou. A la lliçó 6.4 del mòdul 6 sobre paràsits i nutrició anem a revisar els helmints de transmissió pel sòl i les seues repercussions sobre l'estat nutricional humà. Les helmintiasis transmeses pel sòl són parasitosis humanes molt comunes provocades per nematodes i que afecten a les comunitats més pobres i desfavorides del planeta. S'estima que 1.500 milions de persones es troben infestades, el que suposa un 24% de la població mundial. Es troben àmpliament distribuïdes en zones tropicals i subtropicals de l'Àfrica subsahariana, Amèrica, Xina i Àsia Oriental. Les principals espècies que infecten l'ésser humà són l'Ascaride ascaris lumbricoides, el Tricocephal tricuris tricura, els Ancylostomids necator americanus i Ancylostoma duodenale. Més de 267 milions de preescolars i més de 568 milions d'escolars viuen en zones amb intensa transmissió. Necessiten tractament i intervencions preventives. Els nens afectats pateixen deteriorament nutricional, físic, però també cognitiu. Els helmints adults viuen a l'intestí, on produeixen milers d'ous cada dia. Es transmeten pels ous o larves eliminats a través de la femta i que han madurat contaminant un sòl amb bones condicions. A les zones que no tenen sistemes adequats de sanejament ambiental i presenten climes càlids i humits, aquestes formes de resistència romanen infestants al sòl durant llargs períodes. La infestació pot ocórrer per ous madurs, a través d'hortalisses i fruites contaminades, a partir d'aigua contaminada o al contactar amb terra contaminada i portar-se les mans a la boca sense rentar-se. I l'altra opció és que la forma infectant siga la larva. Per exemple, en el cas dels ous d'Ancylostomids, es desenvolupen a terra i alliberen larves que penetren de manera activa per la pell. La infestació es produeix principalment per caminar descalç sobre sòl contaminat. En relació a la morbiditat i quadre clínic d'aquest grup de nematodes, podem resumir unes característiques comuns. Per exemple, la morbiditat depèn del nombre d'helmints albergats. Les persones amb infestacions de baixa intensitat no solen presentar símptomes i les infestacions més intenses poden causar manifestacions intestinal del tipus diarrea, dolor abdominal, pèrdua de pes, malestar general i debilitat. L'Organització Mundial de la Salut recomana el tractament farmacològic vermífug sense diagnòstic individual previ per a les persones en situació de risc, com preescolars, escolars, dones embarassades, lactants i adults d'ocupació de risc, en zones endèmiques, el que es coneix com el MDA, o administració de tractaments en massa. En quant a la prevenció, l'educació per a la salut redueix la transmissió i la reinfestació, i també podria ajudar a millorar el sanejament ambiental perquè reduiria la contaminació de la terra. Els helmints intestinals posen en perill l'estat nutricional de les persones per diversos mecanismes que resumeixen en aquest article de Crompton i Nesheim de 2002 sobre l'impacte nutricional dels helmints de transmissió pel sòl al llarg de la vida. Els helmints de transmissió pel sòl s'alimenten de teixits de l'hoste, sang, per exemple, i això determina una pèrdua de ferro i proteïnes. Seria el cas dels Ancylostomids i de Trichuris tricura, que donarien anèmia. Els processos diarreics afecten l'absorció dels macro i micronutrients. Fins i tot poden competir activament per l'absorció de la vitamina A en concret. Seria el cas d'Ascaris lumbricoides. També poden causar pèrdua de gana i, per tant, una disminució de la ingesta i un deteriorament nutricional. Hem extret de l'article esmentat un detall de les alteracions nutricionals associades als helmints de transmissió pel sòl. Anem a repassar nutrient per nutrient. La primera afectació de l'estat nutricional relacionada amb la parasitació és un dèficit d'energia. Com a conseqüència d'aquest dèficit, de la pèrdua de gana i reducció de la ingesta, sol aparèixer un dèficit calòric. Això impossibilita mantenir el creixement i desenvolupament fetal i infantil. Afectarà també al rendiment escolar i a l'activitat laboral dels adults. El següent macronutrient deficitari són les proteïnes, degut a la lleugera reducció en la digestió i absorció, però també
degut a les pèrdues endògenes augmentades, ja que les proteïnes de la dieta seran metabolitzades per proporcionar energia. Tot això provocarà una deficiència proteica que afectarà al creixement dels infants i a les mares afectades, tindran xiquets i xiquetes afectats o afectades de baix pes. La reducció transitòria de l'activitat lactasa que acompanya les infeccions intestinals provocarà una reducció en l'absorció de lactosa, el qual es manifestarà en forma d'intolerància a la lactosa i tindrà com a conseqüència la reducció del consum de llet. Hi haurà un rebuig a la llet important en els xiquets i xiquetes. En quant a l'absorció dels greixos, les parasitosis provoquen una reducció en l'absorció de greix i precursors de la vitamina A, que, associat amb una reducció de l'aportació calòrica, tindrà com a efecte una deficiència de vitamina A, d'importància en menors de 5 anys i mares lactants, com a potenciadora del sistema immunitari. Per últim, caldria destacar els dèficits de ferro en relació als elements de transmissió pel sol, provocats per diversos motius, com ara pèrdues de sang a l'intestí, provocades pels hematòfags, reducció de la ingesta per falta de gana o la malabsorció crònica. Tant en infants com en adults apareixeran quadres d'anèmia i en concret hi haurà una reducció del rendiment escolar, dificultat laboral pels adults i embarassos fallits. Per acabar en aquest resum, comentar que a més de la vitamina A poden aparèixer deficiències d'altres micronutrients, com ara el zinc, el folat i la vitamina B12, provocat per la reducció de la ingesta per falta de gana i la malabsorció crònica, important en nens, dones embarassades i lactants. Bé, doncs com en lliçons anteriors, us deixem bibliografia relacionada perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.